Muy buenas amigos y amigas de Televisión de la Almassora. Hoy en el programa de Aprop recibimos la visita de Carmina Martín Navarro, teniente alcalde del Partido Socialista de Almassora y también regidora de Urbanismo, Patrimonio, de lo más importante. Carmina, muy buenas. Buenas vespre. ¿Tot bé? Buenas vespre a todos. Gracias, sí, todo bien. Pues, Carmina, fa uns anys vam celebrar les ajudes europees, els fons FEDER i tot, però ara ja estem quasi finalitzant i les ajudes tindrem noves peticions, tindrem noves ajudes? Tindrem, segur que sí. Sí que ho vam celebrar ja fa, quasi fa ja 4 anys, perquè era el 2017 quan ho les van aprovar. Hem estat treballant en tots aquests projectes que hem desenvolupat al llarg del poble, que s'hi hem comptat tantes vegades, eren 10 milions d'euros a invertir en distintos aspectos del poble y acabarán estas ayudas que estamos desenvolupant de la estrategia de DUSI y los 10 millones de euros han de estar acabadas el 31 de desembre del 2023, per tant estem ja pues, fent els últims projectes i alguns més adelantats i alguns mesos, però ara, per tot el que n'hi ha en l'actualitat, lamentable actualitat de la pandèmia i tot el que la societat en general, europea i espanyola, ha tingut que patir, la Unió Europea ha ficat damunt de la taula una quantitat de diners important per a regenerar i reactivar les economies dels distints països, perdó. I en això és en el que estem ara. El Ministeri, les conselleries, el govern autonòmic ha ficat en coneixement dels ajuntaments un poc aquests plans de treball i ens ha dit que proposem idees que podem demanar a Europa. I nosaltres pues, hem pensat com no, que no podem perdre aquesta oportunitat i s'han demanat baix distintes direccions, perquè a banda de les que nosaltres hem presentat directament, sabem també que la Conselleria de Medi Ambient ha presentat altres que són en benefici dels veïns de la platja, ja ho vam anunciar fa un temps, però aquestes en les que hem treballat nosaltres i vam presentar el divendres pues, són dirigides per la Conselleria d'Habitatge i són ajudes europees, són projectes dirigits a la regeneració d'espais urbans. No urbanització, no altre tipus d'obres i d'inversions, sinó concepte regeneració, que és un concepte distint als altres i la gent no té per què saber-ho. Jo això ho dono per suposat, però ho explico perquè hem hagut de presentar aquests programes de regeneració. No podíem d'urbanització, peatonalització, etc. Sobretot en altres llocs, com per exemple la platja. Ja em consta que en el dia d'avui hi ha gent, col·lectius de la platja, que ha dit, i així perquè no s'han presentat, no tenien cabuda aquest tipus de conceptes en les necessitats que té aquest àmbit del poble, com és la platja, que són necessitats més del tipus urbanitzar, dotar de serveis, dotar de vials, accessos, són coses d'un altre concepte. El concepte que hem estat treballant és de regeneració urbana. I és el que hem presentat. Hem presentat 3 àmbits del poble molt grans, una quantitat econòmica considerable, i bueno, jo no sé si s'aprovarà tot, això evidentment no ho podem saber, però que el treball s'ha fet, jo crec que s'ha fet un treball digne i si hem demostrat al Ministeri, aquí ho hem presentat, que tenim idees i que sabem com fer-lo, perquè el que hem parlat és, a partir de lo que ja hem estat treballant en els fons anteriors, a partir d'ahir continuar. Per tant, li expliquem al Ministeri que ja tenim feina adelantada i que a partir d'ahir volem seguir per a consolidar aquests espais d'una manera ja digna. Els espais que hem marcat són el barri de Corell, el barri de Boqueres i el barri de Fàtima, unit per el carrer 9 d'octubre. Este és l'àmbit més gran, els 3 barris junts, ho definim com un àmbit de regeneració únic, en el que expliquem que ja tenim una part d'entreball, que és el barri de Corell. També anem a fer inversions en el barri de Fàtima dins de les actuacions que ja tenim aprovades. Expliquem que este treball ja el tenim en marxa perquè el projecte de regeneració del barri de Corell està ja demanat, s'està treballant en la redacció del projecte i a partir d'ahir diem que volem continuar per a que aquesta trama urbana siga única i que estiga consolidada, com dic, d'una manera més d'una trama urbana moderna, en millores de tot tipus, millores des de les canalitzacions de llum, aigua, etc., que és el que es va fer ara, des de millores de vials, d'accessibilitat, bueno, un programa molt complet i sobretot, en definitiva, per a millorar l'aspecte del barri i la qualitat de la vida que la gent que viu allí, no?
i Seambit és el més gran i l'hem quantificat en un projecte de 8 milions d'euros, que és una quantitat considerable perquè l'àmbit és molt gran. Si arribaren aquesta quantitat de diners, jo crec que és una bona notícia pues, en general per a tots, per a tota la gent del poble, però per la gent dels dos barris jo crec que és molt bona notícia perquè, com dic, abarca un aspecte de regeneració urbana d'aquests tres barris, el carrer 9 d'Octubre i l'àmbit del Barranc. El parc públic del Barranc, no ens oblidem que és un lloc que actualment, qualificat com a parc públic, està de la manera que està bastant deteriorada i pensem que se pot integrar dins de la trama urbana d'estos barris. Per tant, donaria una continuïtat al carrer 9 d'Octubre, la part d'enfront, en aquells edificis que alguns estan habitats, uns altres no, que se van quedar construccions que se van quedar mig abandonades per la crisi. Això també ho hem inclòs en aquestes memòries, en aquestes manifestacions d'interès. També diem que tenim aquesta problemàtica. Hem comptat en aquests barris 6 edificis en modo esqueleto, en modo abandonat, des de l'època de la crisi. Pensem que ahir se pot fer alguna cosa, se pot actuar, i ho fiquem en coneixement de Conselleria del Ministeri de que tenim aquesta problemàtica i que a partir d'ahir podem parlar. Això faria que l'aspecte d'aquestes zones canviara moltíssim, de tindre un esqueleto, un edifici abandonat, a que se regenera la part d'enfront, se regenera i se canvia l'aspecte de l'avinguda. El carrer 9 d'Octubre és una avinguda realment molt ampla que té moltes possibilitats i que actualment pues, està infrautilitzada perquè pràcticament és per a transitar cotxes i poc més. Pensem que pot tindre un ús i ser un eix important del nostre poble. I aquesta és la idea de la que hem treballat, com dic, quantificat en 8 milions d'euros, és un projecte ambiciós que esperem que tinga el vistiplau del Ministeri i dels fons europeus. I nosaltres, ganes de presentar projectes i de dir que volem canviar moltes zones d'Almassora, per això que no siga, i ne tenim i sempre tindrem projectes damunt de la taula. Bé, estàvem parlant una miqueta del futur i de la petició d'ajudes i tot. Parlem una miqueta del present. Per exemple, la nostra vila. Què? Aquesta és una altra part dels tres que t'ho expliqué breument, dels tres que hem presentat. L'àmbit de la vila és una altra zona que hem presentat a aquest projecte del Ministeri, i l'altre és el Pio 12 i estès per darrere de l'església per l'església de Sant Josep i més arribar a Boqueres, i se barri també l'hem presentat per a aquest projecte de regeneració. També anem a fer ara, dins dels fons que tenim aprovats, una inversió de 300.000 euros en aquesta zona de Pio 12, i la de la vila que m'has preguntat ara te ho explique, i per tant li diem que a partir d'ahir volem continuar. El barri de Pio 12 i hasta el carrer Caritat, que és l'àmbit que hem marcat, demanem al voltant de 3 milions d'euros per a regenerar, i a la vila, que és el que m'has preguntat, ara, en la petició que hem fet, que vam presentar el divendres, demanem 2.700.000 euros. El que presentem és, li expliquem al Ministeri que ja hem fet una primera fase, que és el carrer Sant Joaquín i la plaça de l'Església, que tenim preparada la segona fase ja, el projecte està acabat i ja s'ha enviat a supervisió de Conselleria de Patrimoni perquè per ser un àmbit històric s'ha de supervisar, però està acabat, en breu el presentarem als veïns de la manera que puguem, jo dic així als veïns que no sé com podrem fer la convocatòria per a que tota la gent que pugui veure el projecte se pugui arrimar o parlar amb nosaltres, que per això no és cap problema. Quan el van presentar el projecte del carrer Sant Joaquín ho van fer d'una manera oberta i va vindre tota la gent que va voler a preguntar. Ara, per les condicions de la pandèmia, pues això no ho podem fer d'aquesta manera, però possiblement en limitació d'aforament, això sí que ho farem i ja ho anunciarem perquè la gent pugui conèixer-ho. Com dic, la segona fase de la rehabilitació del casc antic de la vila abarca la plaça Major i els carrers travessers entre el carrer Sant Joaquín, el carrer Damunt i el carrer Major. Tots aquests carrers són els que farem ara en la segona fase. Està pressupostat per aquest any, com dic, el projecte està acabat ja per part dels tècnics i està en este punt. Els acabats i la manera de tractar el que farem allí és el mateix del que hem fet al carrer Sant Joaquín. Ja vam dir que este projecte que se va encomanar a un despatx extern a l'Ajuntament, volien que fora
a més del projecte del carrer, volíem que fos la idea per a seguir treballant tota la vila. No, ja ho vam dir, així ho he dit moltes vegades, no podíem fer que fèrem un carrer d'una forma i després un altre d'una altra manera, sinó que tenia que ser un continuo i, evidentment, encara que ho fèrem per fases, això no vol dir que teníem que anar canviant d'idees ni de paviment. Per tant, l'acabat serà el mateix que hem fet en el carrer d'amunt i el tractament també, la zona serà peatonal. És evident que els carrers travessers no se pot aparcar, però sí se pot transitar i a la plaça Major, que sí que se pot aparcar i transitar els cotxes també, doncs serà exactament el mateix. El tractament que li anem a donar és prioritat per als peatons. Per tant, se limitarà l'accés de la mateixa manera que s'ha limitat ara a l'entrada del carrer d'amunt, que hem ficat un semàfor d'accés i només poden accedir les persones autoritzades per anar a la seva vivenda. I això és el sistema que volem donar-li a tot el casc antic. I això és la segona fase, que està ja pressupostada aquest any. I el que li han dit al Ministeri ara, en aquesta manifestació per als fondos europeus, és que tenim un àmbit molt més gran en el que li demanem col·laboració, que és tot l'àmbit, des del darrer mur fins al carrer Colón, la Picaora, la zona de la part d'enfront de Mercadona. Vull dir, tot això és l'àmbit que li el portal, tot l'àmbit que hem definit de la vila, el que volem és acabar d'aquesta manera. No només el que quedaria és el carrer Major, que el teníem nosaltres ja previst per a una tercera fase, sinó tots els carrers després que arriben fins al darrer mur i la part, com dic, d'envoltar tot el que és l'àmbit de la vila. Tot això ho hem quantificat en 2.700.000 euros. Jo esperem que alguna d'aquesta petició arribi a bon terme. Si no arribara, ja dic que el carrer Major, evidentment, seria la següent fase que faríem després d'esta que anem a fer ara, de la segona, que com he dit que serà la plaça Major i els carrers travessers. El carrer Major, o bé de forma sencera, íntegra, l'executaríem en una fase, això no ho hem decidit, o en dues fases, per molts motius, perquè és un carrer ja un poc més ample que el carrer d'amunt, té més metres, és més llarg, i sabem que en el lloc on està l'execució és dificultosa precisament per les festes. Esperem, ja estem absolutament segurs que quan estem executant aquestes obres, ja de la fase 2, tinguem que pensar en que n'hi ha festes, perquè vol dir que ja hem tornat a la normalitat. Per tant, és difícil executar obres en uns períodes que van des d'octubre a maig o maig a octubre, i per això el que és l'execució del carrer Major no hem decidit si el faríem, ja no només per disponibilitat econòmica, sinó també per la manera d'executar-lo en una fase o en dos. Però indistintament del que decidim, el carrer Major seria la següent en la seqüència de lo que estem projectant a la vila. El que anem a fer ara, el següent seria el carrer Major. I després, si arriben aquests fons europeus, acabaríem i rematarien tot l'àmbit de la forma que t'he dit. Per tant, jo crec que tindríem un casc antic ja en un aspecte físic molt canviat i molt millorat, però també en unes condicions d'accessibilitat, en unes condicions per a la gent que viu allí i en un atractiu potencial per a qualsevol persona que tinga en la seva expectativa de vida poder comprar una vivenda que contemple que allí és un bon lloc per a viure, perquè el que li han ficat, li han servit les administracions públiques, en aquest cas la nostra i aquest equip de govern, són facilitats per a que tingui la gent una vida pues més còmoda en aquest barri, que si no fora d'aquesta manera pues no ho tindrien. Carmina, quan la nostra alcaldessa Mercè Galí i tu aneu a Conselleria o a la Diputació, els tècnics i tot se ficaran a tremolar. Què vindran a demanar-nos? Sempre esteu demanant, eh? Nosaltres sempre estem demanant. I a més, pensem que ha de ser així, perquè les administracions que estan per dalt de les administracions locals, tant la Diputació, que no deixem mai o quasi mai ninguna ajuda per aprofitar, evidentment els plans, el pla 135, els plans grans, sempre li traiem bon profit, però qualsevol cosa que ens enterem també, o l'administració autonòmica, les conselleries, pues estan per ajudar als municipis, als més menuts, per suposat, perquè tenen menor capacitat d'inversora, i els més grans també, perquè tenint la que tenim no mai arribem i sempre estem mirant aquelles coses que se publiquen, aquelles línies de subvenció que se publiquen, els que ens puguem acollir. Ara mateix recorde que fa escasses setmanes ens han otorgat un poc més, bueno, el projecte era de 200.000 euros, ens han otorgat el 80% de 200.000 euros per a fer millores al polígono del Mijares.
Això ho ha donat l'IBACE, una altra conselleria. Sempre estem mirant a veure aquelles línies de subvenció a la que es puguem acollir, i si no n'hi ha línies publicades, també demanem. Per exemple, de la mà de Conselleria de Medi Ambient també tenim molt bona relació, també ens estan ajudant molt en les reivindicacions i la problemàtica que hi ha a la platja per problemes de soroll, per problemes de contaminació. La gent se queixa del polígono Serrallo, també ho hem comentat així moltes vegades, i Conselleria de Medi Ambient sempre ens ha donat, a lo millor no a la marxa i al ritme que els veïns esperarien, però han complit tot aquello que hem parlat, no? Per tant, de la mà de les administracions jo crec que sempre és bo anar, i per això estan, per ajudar els municipis, i han de ser administracions pues això, amigues, i nosaltres hem de dirigir-nos a ells i hem d'acostumbrar-se a què demanem. I ja que estaves comentant la playa, fa escassament unes fetges, sé que tenia reunions en els del port, va intentar millorar la playa nostra. Com estan aquestes reunions? La reunió a la que tu fas referència la tenim pendent encara, perquè havíem sol·licitat una reunió amb el president de l'autoritat portuària, en Rafa Simó, que la va tindre que anul·lar per motius d'agenda i encara no ens ha donat nova data. Recentment, avui li hem recordat que ens té que atendre. Tenim el compromís de que ens rebrà, però bueno, no havia pogut ser per problemes d'agenda. A ell se li va remetre aquella declaració institucional que tots els grups polítics vam signar fa dos plenaris, en el que li diem al Ministeri, a la Direcció General de Costes i al Port, li exposàvem un treball que havíem elaborat per part d'aquest equip de govern, encomanat a un catedràtic de la Universitat Politècnica, en el que volíem que ens fera un diagnòstic com ho veia, la seva visió de la problemàtica que teníem de regressió a la platja. Li vam parlar i li vam dir que sempre la gent del poble havia relatat que a mesura que el port havia anat creixent, la platja d'Almassora havia anat aminorant i s'havia vist perjudicada. Aquest testimoni de la gent més major del poble sempre l'hem sentit tots, nosaltres hem pogut veure-ho també per nosaltres mateixa, i això és el que li vam posar en comú al professor Serra, i li vam demanar un poc que corroborara este saber popular, no? en dades científiques, i es va entregar ja fa uns mesos el resultat de l'estudi, en el que evidentment el que ens deia és que la platja d'Almassora se veu tradicionalment afectada, s'ha vist afectada per el port de Castelló i per les successives ampliacions, i que necessita, per a poder sobreviure, necessita de més inversió en regeneració. Això és el que li vam, aquest estudi, aquest resultat, aquest diagnòstic i plantejament de possibles solucions, és el que li vam presentar al Ministeri i a l'autoritat portuària, perquè d'alguna manera hi fica en dades científiques o en arguments científics que el port d'alguna manera ens ha vingut afectant negativament a la platja d'Almassora. I li demanàvem que ens escoltara i li demanàvem col·laboració. Li vam remetre la declaració institucional i és quan havíem quedat en què mos rebria, i la va tindre que suspendre, com t'he dit abans. Estem pendents, però sí que sabem que en aquest temps en el que li vam remetre la declaració al president de l'autoritat portuària i ara, s'ha produït un fet molt important, que l'han publicat els mitjans de comunicació i que podem dir-lo obertament, perquè recentment també en boca del mateix president ho han explicat. Van a nivell de tota la comunitat, no només en el port de Castelló, comandat per el president de la Generalitat, Ximo Puig, pues van a ficar en marxa un programa de col·laboració en esports de la comunitat valenciana en aquelles poblacions a les que afecten, les que tenen més properes, que se veuen afectades per les accions del port. Per tant, en aquest programa és on entrem nosaltres, i el mateix president de l'autoritat portuària ho ha dit també públicament, que va a ficar un especial interès en la nostra platja i en ajudar-nos, i d'alguna manera ell l'altre dia en un article en un mitjà de comunicació explicava que és la primera vegada que el port de Castelló manifestava obertament aquesta postura. Públicament així li dic que li agraeix moltíssim aquesta sensibilitat que ha tingut en nosaltres, i que això que ha manifestat públicament, per un costat en l'anunci que va fer el president de la Generalitat i ell mateixa, que també ho ha manifestat en els mitjans de comunicació, esperem que vinga a concretar-ho així, que és el que tenim ara pendent en ell, que vinga, que ens explique com, de quants diners estem parlant, de quina manera podem començar a treballar
aquesta inversió i, bueno, ja com dic, tota ajuda benvinguda és, conforme del que estàvem parlant abans, però jo crec que és una molt bona notícia que el Port de Castelló finalment acabi dient públicament que va implicar-se en la regeneració de la platja d'Almassora. Per a nosaltres és un fet històric. Històric perquè mai s'havia produït una manifestació d'aquest tipus. Esperem que ho manifesten, esperem que ens concreten com ho van a fer, però de moment per a nosaltres ja és una bona notícia. I ja que estàvem parlant d'obres com la de la vila que s'estan realitzant i això, què ens pots comentar del carrer Sant Jaume? Pues el carrer Sant Jaume està ja pràcticament per a començar, ja s'ha adjudicat i pràcticament està en el moment de que l'empresa s'ha de ficar ja a formalitzar el contracte i és imminent. Jo crec que estem parlant de setmanes que se pugui començar ja les obres de l'última fase. Recordem que és l'última fase, que s'ha retrasat. És veritat que este any passat d'alguna manera s'haguera pogut executar l'obra perquè també estava pensada, però va ser mal any i l'hem tingut que posposar. Però bueno, finalment tot arriba i en aquesta fase que anem a executar ara quedarà acabat tota la remodelació que havíem previst feia temps, ja fa uns anys, en aquest carrer, en aquesta via d'accés a la nostra població, que ja s'intuís com quedarà, perquè evidentment ja se veu en el que hem fet, però que recorde que la part que queda per executar és la part més ampla, la part en la que va una zona jardinada, la part en la que quedarà, diguem, en la que primarà no només la remodelació física del carrer, sinó que primarà una certa remodelació estètica, perquè la gent ho entenga. Se veurà, jo crec que el resultat final de lo que volíem quan se va pensar remodelar este carrer tan important perquè veu molta gent, tan important perquè és de pas i a la vista està ara des de fa uns mesos quan vam senyalitzar un carril perquè la gent pogués ir a passejar després de l'època de confinament. La gent necessitava eixir al carrer en les hores en les que ens permetíem i vam veure que el carrer Sant Jaume era ideal i vam pintar aquestes línies a terra i jo crec que ha fomentat moltíssim el que passa la gent per allí. Va ser una idea molt encertada, era provisional, evidentment, tenim en marxa aquestes obres i la idea que tenim per aquest carrer és això, és una via d'accés, per tant una via d'accés que siga pues, una via un poc més digna que la que n'hi havia, un carrer agradable per a la gent que viu, que és molta gent la que viu, a un costat i a un altre, i una via, un carrer per a disfrutar d'aquella gent que vulgui anar pues, a passejar, a disfrutar de l'espai, de l'esport o del seu temps lliure. És un poc la idea que vam pensar i vam plantejar i sa remodelació i se veurà ara i crec que també pues, és una bona notícia que tindrem este any que jo crec que ja estarà executat d'ací uns mesos en la seva totalitat. Parlant de bones notícies, fa poc vam tindre la bona notícia de que l'edifici 167 de l'avenida José Ortiz del Grup OB s'havia derruït i ara tenim un solar molt bonic allí. Anem a fer alguna cosa? Pues bona notícia sí que és, tu ho has dit, perquè recordem que fa molts anys que això estava pendent, que s'havia parlat molt, que fins i tot n'havien hagut convenis signats, que allà acaba l'any 2010 algun altre equip de govern i algun altre alcalde va fer promeses que no va complir, que van estar arrastrant-lo durant anys, que li van dir a la gent coses que després no eren, que li van dir primer que enderrocaven i alçaven, després ja se rehabilitava l'edifici, bueno, una sèrie de coses i de malentesos que va provocar que les coses estigueren enredades durant anys. Finalment, ja s'ha vist que s'ha enderrocat, cosa que per a nosaltres, per a tot el poble, és una bona notícia. Agrair, com no, la col·laboració i la paraula donada i complida del nostre govern del Botànic, tant de la consellera anterior, que se va comprometre a que aquesta seria l'acció que faria, l'actuació, la consellera Maria José Salvador, que és la que un poc va decidir enderrocar i va donar la paraula públicament així al nostre poble, va vindre, ho va dir i ho va complir, perquè s'ho va deixar preparat en el moment en què ella va deixar la conselleria i se va produir un canvi. I com no, al conseller, vicepresident segon del govern, al vicepresident Martínez Dalmau, que avui mateix ha estat així, veient el solar ja enderrocat, donar-li com no també les gràcies perquè és el que ha mantès la paraula donada
i ha fet que el compromís que el govern del Botànic va prendre en els nostres veïns, en nosaltres, però sobretot en els nostres veïns i en el nostre poble, finalment siga una realitat. Avui mateix, com dic, ha vingut el vicepresident Rubén, i conseller de Vivenda, Rubén Martínez Dalmau, a veure, pues, havia vist quan estava en peu, va vindre quan el primer dia d'inici de la demolició i ha vingut avui mateixa. Ell el que ha manifestat allí davant de tots és que el solar, jo recordo a la gent, que als ciutadans que ens estan veient, que el solar no és nostre, el solar no és del municipi, no és de l'Ajuntament, el solar és de conselleria, l'edifici era de conselleria, i el solar ara és de conselleria. Per tant, conselleria és el que ha de decidir què fa allí. La petició nostra era, i va ser ja fa uns anys, i va ser la paraula donada i complida, com dic, primer d'una consellera i ara d'una altra, la petició nostra era que s'enderrocara i allí no se feren vivendes, perquè els veïns del barri així no ho demanàvem i nosaltres es van comprometre a ser la veu dels veïns del barri i segurament de molta més gent d'Almassora. Ixa és la nostra petició, la vam fer públicament, per escrit, en persona, de moltes maneres, és la que vam fer i és la que van escoltar. Què ens ha dit el vicepresident avui? Ens ha dit que està per decidir què van a fer allí, però que sempre faran allò que estiguem còmodos tots, allò que els veïns vulguin i aquella fórmula que ens doni acomodo a tots. Per tant, ens ha dit que a partir d'ara és un moment de negociar i de consensuar distintes cites, distintes possibilitats, per a veure què fem en aquest solar que ara n'hi ha allí, que recorde és de conselleria. El conseller ha dit que ens escoltarà, que de fet ja ens ha escoltat, i que la solució definitiva sempre vindrà de la mà de l'Ajuntament i de la mà dels veïns, per a que en definitiva tots se sentin còmodes, que és els que tenen que conviure en el que allí se fique, els veïns. Coneixent-te, segur de que per baix mà alguna sugerència l'hauràs fet. Què t'agradaria fer allí? Nosaltres ja li vam fer arribar ja quan altres vegades que ha vingut, l'alcaldessa Merche li va comentar quina idea podíem tindre, li hem enviat també documentació tant de responsables de la Conselleria d'Habitatge i de l'empresa de Vivenda, que és la que gestiona aquest sòl, i també a la Conselleria de Polítiques Inclusives, li hem enviat propostes en referent a que se puguen ficar allí algun centre assistencial. I nosaltres aquesta és la proposta que llancem. La fórmula segurament és complicada, perquè la propietat és de la Conselleria de Vivenda i destinada per a fer vivenda, i per tant ahir n'hi ha que pensar quina fórmula, i no és fàcil. I conforme estem dient que el conseller ens ha dit que ens escoltarà i que escoltarà els veïns i que se farà allò que ens doni acomodo a tots, cosa que li agraïm, no és fàcil la solució, ja només per voluntat, ja no és no, només per voluntat política, sinó per qüestions tècniques. No és fàcil desfer-se d'un sòl i d'una propietat quan és d'una entitat pública el que la té, sinó que s'han de buscar fórmules i això és el treball que hem que fer ara. Això és la negociació que hem parlat avui amb el conseller que hem d'iniciar a partir d'ara. Nosaltres la proposta és que sigui algun centre assistencial, del tipus assistencial, centre per a majors, diem feia temps, però vam rebre una proposta fa un temps d'una fundació que estava promovent centres d'un altre tipus, que eren centres per a persones amb problemes de salut mental, recursos necessaris per a la nostra societat que si se té en compte dins de la planificació de la Conselleria de Polítiques Inclusives, qui és qui programa aquest tipus d'inversions i de recursos i veu la necessitat allà on n'hi ha, evidentment sempre és la decisió de la conselleria competent, no nostra, però aquesta és la petició que li van fer. El solar és molt gran, té moltes possibilitats i, com dic, a partir d'ara és, pues, molt de parlar, molt de negociar i veure quina hi serà des del punt de vista ja no només de voluntats, ni de voluntats siquiera ni nostra ni d'ells, ni de voluntat política, sinó de com se pot legalment solucionar el tema de la propietat. No és tan fàcil cedir-lo i ja està, perquè se requereix potser una contrapartida, s'hauria de mirar qui li dona aquesta contrapartida, i totes aquestes coses són les que hem que parlar ara. Bé, ja que estem parlant d'obres, no m'agradaria oblidar-me d'una que és la del nostre patrimoni, que és el Torelló. Estem fent alguna cosa en ell? Sí, en el jaciment del Torelló estem ara excavant. S'està excavant, ha començat possiblement fa un mes,
I bueno, han trobat allí, han trobat trossos de muralla que no s'esperaven, han trobat un espai en el que ens explicava l'arqueòleg, era on se replegava l'aula, vull dir, els elements que s'han descobert, alguns eren els esperats, seguint el que ja s'havia trobat en les excavacions anteriors, pensaven que podia anar per ahí, però ens ha dit tant l'arqueòleg encarregat de dirigir aquesta obra, aquesta excavació, com l'arqueòleg municipal, que algunes d'aquestes troballes que han fet ara no se les esperaven, per tant estan molt satisfets, nosaltres com no, però ells que són els experts i els que saben, els tècnics, estan molt satisfets de lo que han trobat i ens parlaven de que ahí realment tenim un jaciment únic i per el que s'ha trobat i que és una joia. I bueno, ara estem en l'excavació, només acabem l'excavació, volem mirar de fer encara abans de l'estiu alguna visita guiada, que vam tindre que suspendre també l'any passat per el problema de la pandèmia. Quan ara s'acabe i s'adequa l'espai, s'adequa el terreny i estiga visitable, les programarem. I jo no descarte pues, que tinguem que preparar segurament algun altre projecte per a l'any que ve o alguna subvenció, que també l'hem estat pensant l'arqueòleg municipal i jo, per a poder presentar-ne a patrimoni alguna, per a poder seguir excavant, perquè el que se troba allí val la pena continuar. I també tenim en marxa allí, volem i tenim una idea, hem encomanat un pla director, que és un estudi en el que no el tenim encara entregat, però sí que està sol·licitat, a un tècnic també de local, de poble, en el que li hem dit que ens faci un treball, un estudi de tot l'àmbit al voltant del jaciment, no només del jaciment, sinó de les proximitats, i que englobi un poc una visió global i com podem fer aquell espai visitable, com podem fer aquell espai per a que reba turistes, per a que reba visites de manera freqüent i que no estiga només enmarcat en el que ara és el jaciment, sinó que l'entorn no siga molt més ampli, puguem agarrar el carrer, el vial d'accés, puguem agarrar una zona verda que n'hi ha propera, bueno, ja veurem quines idees ens dona, perquè com te dic, no el tenim encara, però aquesta és la idea que li vam encomanar. I dins d'aquest treball que aquest arquitecte local ens està preparant, també ens està preparant una caseta de visitants dins de lo que és l'àmbit de la parcel·la del jaciment, perquè bueno, pensem que quan el fem programem visites d'una manera més periòdica, pensem que allí té que haver una caseta, pues, perquè si algú necessita apartar-se un moment o anar a fer alguna cosa, amagar-se un poc o simplement veure aulla. Vull dir, és el que tenim. Què aconseguirem en tot això que t'estic contant? Per una part, des del punt de vista de patrimoni, el que t'he dit, el que hem trobat i el que se pensa que podem continuar trobant, el jaciment únic i una joia per a nosaltres, però per una altra part li donarem un aspecte a l'entorn que farà que el que vaig allí a visitar-lo siga molt més molt més atractiu l'anar allí a la zona i dins del jaciment, perquè tindrà altres avantatges, altres dotacions que ara no té, com és per exemple una caseta on puguem guardar un mínim coses o on puga comprar-se una botella d'aulla. És que us ha de comentar que els nostres antepassats, des de logo, listos eren listos, perquè van agarrar un paisatge, des de logo, que mirant el riu i tot, allò és digne de vores, eh? El paisatge se disfruta. Quan vas allí, que vam estar farà dos o tres setmanes, l'alcaldessa i jo, per veure el que té dia, el tros de muralla que s'ha trobat ara, quan vas allí i veus i s'ha vist que hi ha allí del riu, és que te fa ganes de quedar-te allí, és veritat. Ho hem dit, quan estem allí ho diem, els nostres antepassats listos eren, i per alguna cosa hauria de ser un bon emplaçament per a poder fer allí un poblat, ja no només per les vistes, però dona gust la vista. I això també dignificarà també la idea del que jo t'estava dient, del treball que li hem encomanat a aquest arquitecte local, és un poc lligar el jaciment en els accessos, en una zona per a rebre els visitants, en el riu. Vull dir que la zona siga un poc un continuo i que li puguem trobar un sentit d'unió entre el que allí n'hi ha, el patrimoni històric, però també el patrimoni natural, que és el riu que el tenim allí prop, i també és un bé a potenciar per nosaltres, i també ho intentem sempre que podem. Per això és el que volem
el que volen ficar en valor a partir d'ara, no només en el jaciment, que ja sabem el que n'hi ha, que és, jo dic, és una joia, sinó volem que també tot l'entorn estiga millorat i, com tu dius, dona gust estar allí i veurem. Jo, amics, us ha de confessar una cosa. Carmina Martí Navarro, per mi, és una de les regidores a les quals més admire. L'admire pel seu gran treball, però sobretot per la seva valentia, perquè crec que la nostra alcaldessa Mercè Galí no li va fer una bona xua ficant-la en urbanisme i heredant un urbanisme de finals del segle passat i primers d'este segle, que diguem que els almassorins no estem massa orgullosos d'ell. I anem a comentar, per exemple, quines idees tens. Per exemple, es comencem per la nostra playa. Una playa, no la playa, sinó l'urbanització en si, en la qual falten camins que unisquen, per exemple, Homblanc, catalans, Benafelí, i fa falta també acabar aquesta avinguda, que des de l'Ovo, ficar-li avinguda, bueno, no anem ara a discutir noms, acabar l'avinguda mediterrània. Quina planificació tens urbanísticament per a la nostra zona d'oci? Bueno, com tu dius, és complicat. L'àmbit de la platja no és fàcil i jo dic per damunt de tu que jo crec que Merche m'aprecia, al igual que... Ho sé. Al igual que jo l'aprecia ella, políticament i personalment, i treballem, per a mi és un plaer treballar en aquest equip de govern, en tots els companys, però en ella, no? I que estic molt a gust treballant en el Departament d'Urbanisme, això també ho sabe ella i ho saben també tots els companys, perquè tot el món m'apoya en tot, però sobretot perquè tinc un gran equip tècnic que per a mi és de molta ajuda, i això no m'importa dir-ho, ho he dit moltes vegades públicament, perquè jo no soc una experta en urbanisme, ni siquiera estic formada en ninguna carrera tècnica, jo soc psicòloga i per tant la meva formació és més de l'àmbit social i políticament possiblement també, però per a mi era un repte i pense que se poden fer igual coses molt interessants i jo he après molt en aquest temps i com dic, jo no sent una experta en urbanisme, no m'importa reconèixer-ho, però crec que tinc un gran equip tècnic a l'Ajuntament que sempre estan disposats a fer el millor per al poble, tots, cada un d'ells, de tots els tècnics i els que no són tècnics també, perquè no són només el personal tècnic, ni el Departament d'Urbanisme, n'hi ha també molt bon personal administratiu que sempre estan donant la cara per mi, per tots, però donant la cara als ciutadans, perquè possiblement siga un dels departaments de l'Ajuntament que més visites reba, que més atenció telefònica atenga, i per tant tampoc és fàcil la feina que fa la gent del departament, ja que m'has donat aquesta ocasió, no la volia desperdiciar, com dic, a mi m'ha ajudat tot el món moltíssim, els tècnics, però els que no són tècnics també. I el que m'has preguntat, com te dia, doncs no és fàcil i és complicat. La platja n'hi ha el resultat d'un urbanisme de finals del segle XX, principi del segle XXI, que era quan se va començar el boom, possiblement vas començar al voltant dels anys 2005, per ficar una data, dona igual, fa més de 15 anys, i el paró de la crisi, de la crisi motivada per l'urbanisme, ha donat el resultat que ha donat. Este és l'urbanisme que n'hi ha, n'hi havia un pla general de l'any 98 que se va començar a desenvolupar a la platja pues, en aquests anys i s'ha fet, i el resultat que n'hi ha és el que n'hi ha, però jo pense que s'hauria pogut fer d'una altra manera. I com tampoc ens dediquem així, no volem ni juzgar el passat ni tenir per què, tenim que pensar en futur, però sí que dic que s'ha fet el que s'ha fet i el resultat del que n'hi ha és el que s'ha fet, però s'hauria pogut fer d'una altra manera. I fiquem només un exemple. Allí, com tu has dit, n'hi ha en una zona que és la que més densitat de població té, que és la zona del Camí Homblanc i Camí Catalans, en el que n'hi ha uns carrers que travessers, traçats en el pla general, que no, estan inacabats, estan sense acabar.
i s'ha fet d'esta manera, però s'haguera pogut fer d'una altra manera. S'haguera pogut fer que quan se donaven les llicències o quan se programava una zona, pues no acabara ahir, sinó que se continuara un poc més. I jo només ho dic ahir, vull dir que està com està, perquè s'ha d'organitzar d'esta manera. Si s'haguera organitzat d'una altra manera, pues, millor el resultat no seria este. Això ara és fàcil ordenar-lo? No és fàcil. El tema d'estos vials no és fàcil, li hem pegat moltes voltes i ne donarem més. Ne donarem més perquè segur que hi ha alguna solució i també estem un poc treballant de la mà de conselleria perquè en aquest moment i en aquest punt en el que estem, de l'any ja 2021 i els mesos que tenim per darrere, tot el que ha passat des d'octubre del 2020 fins ara, que és el que hem treballat al voltant de les al·legacions del Pla d'Acció Territorial que conselleria ha ficat damunt de la taula, ha fet que repensem molt la zona, que parlem molt de la zona i que parlem també molt de la zona en conselleria. Ens ha donat ixa mà i se pau, vull dir, ixa via de diàleg en conselleria, que no és que la tinguem tancada, però que l'ha oberta. Vull dir que dins de tot lo negatiu que este document ha tingut, però que no el negue, ha sigut molt negatiu, i així jo crec que ja hem vingut a explicar-te-ho i hem parlat moltes vegades, este document del PAT té per a nosaltres, per a la gent de la platja, per a la gent del Camí Blanc i Camí Catalans, ho hem alegat i esperem que s'atenguen. Bueno, pues si algo ha tingut de positiu és que ens han tingut que sentir, perquè en conselleria ens han sentit i bastant. Evidentment, de molt bona manera, jo no dic que hem tingut que alçar la veu, hem sigut sempre molt rebuig, però hem tingut ocasió de tindre diverses reunions de treball en la directora general de mobilitat i en tècnics del Departament de Mobilitat per a parlar d'esta problemàtica. I esperem que això se pugui materialitzar en algo de la problemàtica d'estos vials, que travessen d'un carrer a un altre, d'un camí a un altre, però també, i com no, i més important, de la problemàtica del vial, d'un possible, i la no existència ara, d'un vial d'accés ràpid a aquesta zona, en general a la platja, però a aquesta zona, ràpid i directe, perquè no cal que recordem la manera que tenim d'entrar i eixir a aquesta zona de la platja. A l'altra, a la que està més al sud, tenim el camí de la mar, que és relativament digne, però a aquesta zona de la platja són camins rurals. Per tant, això ho hem parlat molt, ho hem ficat ben definit en un treball exhaustiu i consensuat en els tècnics i de conselleria, ho hem ficat en el nostre document d'al·legacions al PAT, al Pla d'Acció Territorials, hem dibuixat un vial on nosaltres pensem que és lògic i estem en negociacions i parlant en conselleria, com dic, és l'ocasió que ens ha donat el PAT de que ens tinguem que escoltar i és el que estan fent. De conselleria també, i en aquest cas de la mà de conselleria de Medi Ambient i com no, de la part de mobilitat, com t'he dit, ens han assegurat que han plantejat ja una manifestació d'interès, que és més o menys una memòria, com el que parlàvem al principi de tot, d'una memòria per a demanar les aquestes subvencions europees que ara se fiquen en marxa, pues Conselleria de Medi Ambient ha ficat en una manifestació d'interès la necessitat de tindre un vial d'accés per a la platja d'Almassora junt en Conselleria de Mobilitat, d'obres públiques. I ha posat també, Medi Ambient en aquest cas, la pantalla verda. Vull dir, les peticions que s'han fet per a la platja, des de consensuades amb nosaltres, com no, que se'ls va parlar per part de Conselleria d'Obres Públiques i Conselleria de Medi Ambient, són aquestes dos i una altra que també és bastant important, que l'estan intentant materialitzar ara, que són la pantalla verda, la finançació del projecte de la pantalla verda, de la consecució, no només de demanar el projecte, sinó que ja el tenim finançat per els FEDES, per els que estem desenvolupant ara, però Conselleria ha ficat damunt de la taula la prioritat d'invertir ahí per la necessitat i la problemàtica que tenen els veïns. Este ho han presentat a les ajudes europees, aquestes que s'estan treballant ara, però han presentat també la necessitat d'un vial d'accés ràpid, que és este que hem estat treballant i que nosaltres hem plantejat. I han presentat també un projecte per a millorar la problemàtica del soroll. Això ho vam parlar moltes vegades en el director general de Qualitat Ambiental, en Joan Piquer, que també sempre ens escolta cada vegada que li toquem a la porta, per el que havíem dit abans, i sempre la sensibilitat que ha tingut cap als nostres veïns i escoltant i entenent la problemàtica que allí tenen, sempre ha estat molt predisposada a escoltar-nos. Ella plantejava que per a aquests fons europeus, per a aquestes subvencions europees que ara estem damunt de la taula, pensa que una bona manera de pal·liar el tema del soroll és insonoritzar les vivendes.
I això és el que van a plantejar la Conselleria de Medi Ambient junt amb la Conselleria d'Habitatge, actuar directament en les vivendes per a pal·liar el problema de soroll. Jo no dic que no s'hagi d'actuar i s'hagi de ficar el foco també en les empreses, que si les empreses han de complir la normativa o no, si l'estan complint. Això és un tema que sabem que els veïns ara estan reclamant, que tindrà el seu camí, que nosaltres estarem al seu costat i els ajudarem, però que una bona opció, i és el que ha demanat Conselleria ara, aquests fons europeus, és una ajuda per a insonoritzar les vivendes. Jo, a nosaltres ho van comunicar i es va aparèixer una molt bona iniciativa. Per tant, aquestes coses són les que treballem al voltant d'aquesta zona. I com tu dius, al voltant d'una altra zona, l'Avinguda Mediterrània, que no sé si és una avinguda, però bueno, és com s'anomena i és un vial molt necessari. Este tramo que queda tancat encara, que és un tramo que s'hauria d'haver urbanitzat ja fa molts anys, és un tramo que està per desenvolupar, és un tramo que seguint les lleis urbanístiques s'ha de fer a càrrec de les persones que se beneficiarien de l'entorn, el que venen sent urbanitzar zones, espais, perquè la gent ho entenga, és com s'han de fer ara els vials, és com s'han de fer ara les dotacions públiques, ja fa molts anys les lleis urbanístiques desenvolupen el sòl d'aquesta manera, però nosaltres pensem que ara possiblement no és un bon moment per a càrregues urbanístiques per a la gent, que possiblement això seria un problema, carregar econòmicament als veïns que se veurien afectats per aquestes zones, per aquests espais, i segur este any també ja anem a encomanar una assistència tècnica, un treball, per a que explorar la solució d'obrir aquest tram de carrer, i al voltant de 300 metres que queden per obrir, d'una forma alternativa que no siga urbanitzar, en el que nosaltres es poguem fer càrrec de lo que és l'apertura a càrrec d'urbanització futura i de que els veïns a futur tinguin que compensar el que ara no tenen que pagar, fórmules un poc similars a l'expropiació, fórmules mixtes, els experts diran, però quina és la encomanda que des de l'equip de govern anem a fer-los a alguna de les firmes d'empreses que tenim que estan treballant ara per a nosaltres mitjançant una ferramenta jurídica que li diem l'acord marc, que és això, un número d'empreses que s'han presentat, firmes d'enginyeria, d'assistència jurídica, d'arquitectura, que s'han presentat a l'Ajuntament i que tenim ahí com una espècie de bolsa d'empreses que anem tirant d'elles segons necessitem. Pues este treball l'anem a encomanar per mig de l'acord marc un poc esta solució per a l'apertura del tram que queda de la Mediterrània. Durant este any, este treball ha d'estar fet. Des del primer dia que heu estat treballant ja en el grup de poder, podem dir, tant la nostra alcaldessa Mercè Galí com tu heu estat molt sensibilitzades en accés pels peatons. Podem ficar l'exemple de Boqueres, podem ficar el carrer Sant Jaume, el carrer Sant Lluís, les voreres dels cantons, l'accés pels viandants. Què passa quan, i tu la visites molt, la nostra platja, quan aplegues per al camí Benafelí, o per al camí en Blanc, o per al camí Catalans, o inclús per al camí La Mar, i te veus sense accés? El camí Benafelí no és accessible, ja t'ho dic jo, i la part urbana del camí Benafelí no és accessible, i ja ens agradaria que se poguera fer, però per l'ample que té, complir normativa, és molt difícil que puguem arribar a tindre dos voreres en cada un dels costats, i que se mantinga l'ús que té actualment, que és de dos sentits de circulació. Això és quasi impossible, perquè no dona. Per tant, teníem, i jo així també ho hem parlat alguna vegada, teníem un treball previ d'ampliar en alguns tramos de permís de cessions de propietaris que se van iniciar els contactes amb els propietaris i quasi tots van dir que no tenien cap problema en cedir-nos aquests metres, cosa que agraïs. És veritat que existia aquest projecte, però hem valorat, al cap del temps, hem valorat que no sabem si el resultat que donarà l'adquirir i fer aquestes obres serà lo suficientment rellevant o la solució serà suficient per a la problemàtica que allí n'hi ha, que és que no són accessibles. Quants metres podrem augmentar una vorera? Molt pocs. Quants centímetres, volia dir. No complirien normativa igual. Per tant, nosaltres, de moment, això no és que l'haguem eliminar aquesta idea, però l'hem deixat un poc congelada, la d'aquestes ampliacions puntuals en aquells tramos de voreres de camí Benafeli. El que volem intentar treballar és el que se puga fer
accessible d'una altra manera, que seria llevar-li, buscar aquesta possibilitat, i l'hem ficat damunt de la taula, de com en altres camins s'ha fet, mirar a veure de fer-lo en un sentit de circulació. Això ho hem ficat damunt de la taula l'equip de govern. És una idea de treball que tenim i jo crec que no és desacertada. És un tema que ha de valorar policia, s'ha de mirar molts aspectes, segur que té aristes, segur que té gent que està a favor, segur que n'hi ha gent que està en contra. Bueno, n'hi haurà de tot i estem disposats a escoltar també a la gent, però això és un poc el que crec que allí és l'única manera per a que se complisca un mínim la normativa i per a que se complisca un mínim d'accessibilitat a Benafeli, que recorde, estic parlant del tram urbà, no del tram no urbà. I en el camí la mar, pues, també n'hi ha un tramo que no és urbà, que no té voreres, la gent ho reclama, però és que no és urbà, i allí ens resulta molt difícil fer aquest tipus d'inversió per la qualificació que té, que és des del camí de Capa, la carretera de Capa cap arrere, ja no és urbà, però la part urbana, pues, tampoc està consolidada de la manera que ens agradaria, perquè la vorera, pues, possiblement és un poc més ampla de lo que estàvem parlant, però tampoc té l'accessibilitat que toca. En alguns llocs té faroles al mig, vull dir que no ens agrada. En la platja hem fet en algunes zones d'urbanització antiga, en algunes zones de la Mediterrània que venen ja de fa anys, i ahir possiblement el camí la mar seria un altre, hem fet xicotetes actuacions d'estes d'accessibilitat, xicotetes actuacions en voreres per a fer rebaixos, això sí que ho hem anat fent i crec que seria adequada, potser allà on se poguera incentivar un poc aquesta inversió de millora de l'accessibilitat, però sí que és veritat que en molts llocs de la platja accessibilitat no en tenim. Tenim que esmerar-nos i tenim que Pues ja que hem estat parlant de la playa, però també m'agradaria parlar del poble i després seguirem cap amunt les entrades d'Almassora. Tenim la del carrer Sant Jaume, que quedarà, quan finalitzi, per mi molt bonica i tinc ganes de veure-la acabar, i agradable per passejar i tot. Però l'altra entrada, la de, diguem, de Castelló, carrer Sant Fernando, avinguda de Castelló. Estem estudiant alguna cosa? Sí. Això serà l'última actuació que farem dins de la línia d'actuació que tenim de Fondos Federals actual, on estava, perquè la gent ho entenga, on estem pagant, executant el carrer Sant Jaume. Ens queden allí encara uns quants diners i, per tant, anem a acabar tota aquesta línia d'actuació de millora d'accessibilitat, l'anem a destinar a l'avinguda Castelló i al carrer Sant Fernando. Este any el que tenim ja l'hem encomanat, permís d'aquestes empreses que t'havia dit jo, aquesta espècie de bolsa de firmes d'experts que tenim, ja tenim encomanat el projecte, la redacció del projecte per a l'avinguda Castelló i el carrer Sant Fernando, els dos. Com la visió que li donem és comunitària, vull dir, és com una unitat, perquè entenem que s'ha de tractar aquest accés com una única visió, en una única visió. Pensem que el carrer té que haver en un dels carrers un sentit de circulació i en l'altre un altre, i per tant ho tractem d'una forma conjunta. I això, el projecte estarà este any, perquè ja l'hem encomanat la redacció. I conforme vagin avançant els plaços, pues, a lo que puguem arribar, si se pot arribar a traure el plec de condicions, o jo això ja a aquestes altures d'any no puc dir-ho, però que el projecte està demanat. Les línies que s'hem marcat nosaltres, l'equip de govern i l'equip tècnic de l'Ajuntament, pues el que més o menys tu has resumit, la millora de l'accessibilitat, la mobilitat per a peatons, allí també ja n'hi ha una part de l'avinguda Castelló, que és una zona industrial, però una altra part no és industrial, és residencial, per tant, ficar aquest foco ahí és una zona residencial important. Després ja arriba a l'àmbit de la plaça, vull dir, estem parlant de zones on la densitat de població és important. Primar la mobilitat peatonal, reforçar el carril bici, que allí ja l'hem ficat en una actuació anterior, ja quan vam fer el del Boqueres, allí ja el vam orientar, i ara n'hem fet una per senyalització. Ha sigut una actuació senzilla perquè ha sigut senyalització abans, i això és un poc el que volem fer en una altra entrada, no? A banda de estèticament i físicament canviar-li l'aspecte. Això també pensem que és una entrada, i com a entrada del nostre municipi pensem que té que tindre, pues, això, un aspecte físic distint, i evidentment el tindrà, i serà una entrada, pues, més atractiva.
Allí també, en una zona de la viuda de Castelló, tenim queixes i tenim gent que tradicionalment se queixa de problemes d'inundacions i problemes d'aquest tipus. Evidentment, i aquest tema també li hem marcat a la firma que redacta el projecte, que ho tinga en compte, a veure quina solució se pot donar per a pal·liar aquestes queixes. Vull dir, intentem abarcar-lo tot. I això serà un poc el treball que farem en aquesta altra línia d'entrada, no? Una al carrer Sant Jaume, que és una entrada des de Vila-real, l'entrada des de Castelló l'altra, l'avinguda Boqueres, que és una altra entrada des de Castelló. També hem actuat ja bastant en distintes fases i crec que també li hem donat un aspecte diferent i una utilitat distinta també de la que tenia al barri de Corell. També tenim el projecte encomanat de la regeneració de tot el barri. Este és de tot el barri íntegro, un projecte d'1.200.000 euros d'inversió. I bueno, tota aquella zona canviarà d'ací uns anys, quan a 31 de desembre del 2023, això esperem que estigui tot acabat. Jo crec que l'aspecte que tindrà i se centrarà, és ara t'he parlat dels dos, de la part de Boqueres i de la part també de l'avinguda Castelló i Sant Fernando, serà totalment distint al que n'hi ha ara. I per a nosaltres serà una satisfacció, pues, veure complit aquests projectes que en tanta il·lusió, com per el que es començava al principi, no? En tanta il·lusió vam preparar, allà acaba l'any 2016, que vam treballar molt en este, perquè era la primera vegada que assignava l'Ajuntament, nosaltres per suposat, perquè acabàvem d'entrar, però a nivell del personal tècnic que treballava a ajudes europees, no ens va resultar fàcil aquesta terminologia i aquesta manera de treballar, però vam fer un bon treball, una bona memòria, se ens va aprovar. Recordo que era el 22 de maig, el dia de Santa Quitèria del 2017, ens vam despertar, a més de els coets que sempre desperten ixe dia, no?, tradicional de la nostra patrona, pues mos van despertar en l'alegria de que se van publicar les resolucions i vam tindre esta ajuda, esta subvenció de 5 milions d'euros, complementats per 5 nostres, sumen un total de 10 milions d'euros que veurem acabats pues ja en el 2023, d'ací no res, tenim que tindre-ho tot acabat. Pues sí, s'ajuda a ser de Santa Quitèria, ara ho demanarem a la Mare Déu del Roser, a l'octubre, no? Des de l'oix entrada de Castelló està quedant molt bonica, o sigui que se hauria de treballar allí, perquè entre el Mercadona, clar, i tots els edificis nous i tot està... Clar. És que el que era fa uns anys, que a un costat edificis no n'hi havia, però ara ja fa anys que n'hi ha, a l'altra banda, pues, ara s'ha consolidat en aquells edificis magnífics que n'hi ha, una zona residencial importantíssima i molt poblada, i a la part d'enfront, pues, el Mercadona, l'entitat que li dona, un centre comissari, pues, és distint. I jo crec que, com tu has dit, que és una entrada bonica, pues, per tant, els recursos públics, el vial públic, que les privades ja ho són, però els espais públics han de ser-ho també, i això és la nostra obligació, fer bonic l'espai públic, i és el que volem ara. Ja està molt bé, perquè s'ha ordenat un poc el que no fa molts anys allò eren solars, pues ara el que toca és que els carrers també facin justícia a esta zona. I això és el que volem, ficar-lo la part de la vorera de la dreta, entrant des de Castelló, com n'hi ha aquells edificis i se vol organitzar, està decent, me referís que està bé, està accessible, però la part de l'esquerra és veritat que allí n'hi ha trossos que la vorera no té paviment, n'hi ha trossos que la vorera desapareix, vull dir, és un tema que no és presentable per a una trama urbana, per a una ruta per a anar a un centre comercial, per a una ruta per a anar a casa i per a parades d'autobús, vull dir, jo crec que allò té moltes necessitats i és el que estem decidits, aquestes necessitats se palien en este projecte que tenim en marxa ara. Antes mos havies comentat les ajudes que heu recibit de cara al polígono d'Almassora, el més antic. Els altres polígonos també comenten la falta d'accessibilitat ràpida en Castelló, diguem, en la ciutat del transport. Teniu alguna cosa pensat? Pues tenen raó, perquè alguns de les ICIDES, pues, no se van pensar bé i no se va fer la connexió. És un tema que també hem ficat en les al·legacions al PAT, al Pla d'Acció Territorial. És un tema que també s'ha analitzat, perquè el més important ha sigut i el més vistós i més sonor que el que la gent i nosaltres li hem ficat més interès, perquè ha sigut el de la platja, però també hem analitzat tota la resta de lo que ens afectava a tot el poble, al polígon també, i això sí que hem parlat en les al·legacions al PAT, ho hem posat i hem plantejat algunes alternatives de com se podia millorar aquesta connexió.
També tenim en aquesta via de negociació que tenim oberta en la Direcció General de Mobilitat de la Conselleria d'Obres Públiques, pues això també ho hem plantejat i esperem que arribi a bon port. No són solucions difícils i de la mà de conselleria que un poc puga ser el motor en el que anima un poc el tema, i de la mà de conselleria i de Castelló, dic jo, pues és el que crec que al final se podria arribar a una bona solució. Respecte a les ajudes, ho dic perquè sí que ho hem parlat i veurem a veure què és, però jo no descarte que l'any que ve puguem presentar, no, jo no descarte, no, segur que l'any que ve l'organisme que ara ens ha donat aquests 200.000 euros publica una altra vegada aquesta ordre d'ajudes, que és el tercer o quart any que les publica, per tant, me fa pensar que sí que les publicarà, segur que presentem inversions per a altres polígonos, a lo millor podem incloure aquesta problemàtica, perquè ja tenim memòries preparades en altres polígonos que de forma immediata només se publiquen les ajudes, tenim una memòria en la que presentar altres 200.000 o possiblement ho puguem incrementar. Este any hem volgut només presentar una memòria, una inversió de 200.000 euros, perquè a nivell tècnic i a nivell de feina de l'Ajuntament interna, en tota aquesta barbaritat d'inversions que t'estic dient que estem movent de finalitzar les inversions europees, altra banda, altres inversions que no hem parlat, que són tot el que té que veure amb les escoles, en el món educatiu i tot, vull dir, l'Ajuntament, el Departament Tècnic està ja molt carregat de feina i pensàvem que executar no mos cabia més diners en inversió, no perquè no siguin nostres, no perquè les tinguem que gastar nosaltres perquè eren una subvenció, però bueno, no teníem capacitat de moure i per tant, este any hem demanat aquests 200.000 euros, però per l'any que ve, per al 2022, tenim memòries preparades respecte a altres polígonos també que podem contemplar aquesta problemàtica i esperem que també l'IBAC pues, mos puga donar uns altres, ojalà fos 200.000 euros més, i podríem seguir millorant polígonos. Bé, Carmina, moltes gràcies per haver-nos atès una vegada més. Alguna cosa per finalitzar? Que, bueno, jo crec que ho hem explicat tot i jo sempre el que... Però continuarem. Ara en el tema de la vila, en tota la planificació nova, o la presentarem, vindrà Carmina... Pues quan presentem el projecte vindrem, el podem ensenyar, això el tindrem d'ací no res i bueno, podem seguir parlant, claro, d'això. I si ja tenim i mos diuen algo i sabem algo d'aquestes peticions que hem fet ara, d'estos quasi 13 milions d'euros que hem demanat ara per a fer millores en els barris, pues això ja seria, vamos, un motiu més que... És que són molts diners, són 5 més 5 del Fondos FEDES, 10, després 18 o 20 d'escolatges, ara... Bueno, moltes gràcies, Carmina, per haver-nos atès i l'enhorabona per el treball que estàs fent. Gràcies a tots. Gràcies. I a vosaltres, amics, moltes gràcies per haver estat ahir. Ens veiem a la pròxima. Sigueu feliços.